és el projecte més àgil per impulsar un envelliment saludable a la comunitat en persones fràgils, o sigui, encara autònomes però de risc. I el nostre projecte pretenia escalar un programa d'envelliment saludable multicomponent, sobretot centrat en exercici físic, utilitzant component digital. Per això vam fer grups focals de persones grans i altres agents de la comunitat per entendre com superar la bretxa digital en persones grans. I això ens ha ensenyat moltes coses que seran útils a l'aplicació en les polítiques públiques, quin tipus de grup s'ha de fer, quin referent tecnològic han de tenir aquestes persones, per la qual servirà després per poder-ho escalar i crear nous programes digitals. També s'ha fet una recerca sistemàtica d'aplicacions i una avaluació sistemàtica, per la qual tenim un ventall d'aplicació útils per poder-ho implementar a nivell comunitari.